Hola, molt bona vesprada. Gandia, últim port de la República Memorial, Mari Carmen Pérez. Ese es el lema, el títol de les cinquenes jornades de memòria democràtica que arranquen demà mateix, dimarts, amb el campus de Gandia com a escenari. Tot arrencarà a les 6:30 amb inauguració d'exposició i després a les 7 de la vesprada una conferència inaugural que és tot un luxe, l'historiador Paul Preston, per a parlar, i moltes més conferències, i anarem al detall d'aquesta exposició, anem a fer-ho amb els convidats que ens acompanyen, com a president de la Junta de Districte del Grau, el regidor de l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Picorné. Miguel Ángel, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. I també historiador i comissari de l'exposició de les jornades, Eladi Mainar. Eladi, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, ja arriba el dia. Demà arranca aquestes jornades de memòria democràtica. Què és de justícia? Diria jo fer-les, podríem dir? Jo crec que és de justícia i és un deute que tenim amb la memòria de Mari Carmen Pérez, perquè precisament naix tot arran de la presència de Mari Carmen en un dels últims actes públics als que va assistir, que va ser la presentació del llibre de Calzado i de Bernat Martí sobre la Guerra Civil a Gandia, Guerra i Revolució 1936-1939. Mari Carmen en aquell dia ens va dir que estava molt bé, que s'havia escrit molt sobre el conflicte bèl·lic, però que era hora ja de parlar de la repressió, de la brutal repressió que hi va haver en acabar el conflicte i de la qual va ser una víctima també son pare, Marcelí Pérez. I bé, aquesta idea la captarem i a través de la Junta de Districte ens posarem en contacte amb la regidoria de Memòria Democràtica, amb Nahuel González, per a que la cinquena edició d'aquestes jornades que es posaren en marxa en l'anterior legislatura amb la primera de les edicions tinguera una continuïtat i en aquesta cinquena estiguera dedicada a la memòria de Mari Carmen Pérez, a la repressió i, per suposat, al port de Gandia, que no és un lema pretensiós, és que la història diu que Gandia efectivament va ser l'últim port de la República perquè el dia 30 de març encara hi havia evacuació des del port de Gandia quan Alacant i València ja havien vist partir els darrers vaixells, això ho sap millor que jo, Eladi, com a historiador, sí. L'Steinburg, per exemple, que va ser l'últim que va eixir del port d'Alacant, i Gandia va tindre un gran protagonisme al llarg del conflicte i en aquestes últimes hores perquè molts dels personatges clau de la liquidació de la guerra i de la república, com Segismundo Casado, Leopoldo Menéndez, Federico Ciutat, van partir des del port de Gandia i jo crec que això s'ha de posar en valor. I si a més honorem la memòria de Mari Carmen Pérez, pues millor que millor. Clar, estem parlant de Gandia, últim port de la República, i el que comentava Miguel Ángel, Eladi, té molt... Si poguera parlar el port de Gandia, podria dir moltes coses respecte a aquest moment, perquè a més aquestes jornades se centren en aquests últims moments, no?, de la Guerra Civil. Efectivament, jo crec que el que estava dient Miguel Ángel, que n'hi ha que posar en valor aquestes jornades i tot el que comporta ella, però també jo crec que per a mi és molt fonamental com a professional de l'ensenyament que n'hi hauria que posar molt de valor didàctic en el que estem fent. Per què? Perquè jo penso que és fonamental que les noves generacions, sobretot els joves, coneguin tot allò que va passar, no només a Gandia, sinó a tota la zona republicana i a tot el nostre territori, que va ser tres anys d'una guerra supercruel, molt, molt dura, i després una repressió també brutal sobre els elements que no pogueren eixir. I Gandia juga un paper molt important en aquests mesos, perquè va ser l'eixida del Consell Nacional de Defensa i de 194 persones de manera oficial, mentre que milers i milers de persones se'n tingueren que anar a Alacant, en certa manera guiades per una espècie de bulo fantasma de que n'hi haurien vaixells i no n'hi havien vaixells. Se'ls esperava una repressió i una mort molt inevitable després de l'entrada de les tropes franquistes. Sí, perquè a més, en la roda de premsa que vareu realitzar junt a Nahuel per a presentar aquestes cinquenes jornades de memòria democràtica, feu referència com a un dels moments històrics més foscos de la nostra història, no? I això ho saben molt bé els veïns i veïnes, en concret del Grau de Gandia, que varen veure com els bombardejos destrossaven la infraestructura portuària i van haver de treballar i treballar per a recuperar la normalitat. Però saps qui va haver de treballar? Qui? Els mateixos treballadors del port, que quasi tots eren portuaris afiliats al sindicat anarquista, la CNT, i van ser ells els que van haver de reconstruir el port per part d'aquells que l'havien destruït, no? Va ser un anacronisme un poc macabre, no? I pel que deies d'aixòs últims moments, pues,
els que hem tingut l'oportunitat de disposar de la memòria oral, jo parlo per els meus pares, al Grau sempre s'ha dit que Marcel·lí Pérez, per exemple, va poder haver-se'n anat en un dels vaixells, en el Galatea, en el Nubian, en el Main, en qualsevol dels vaixells que estaven fondejats així davant d'on estem ara mateix, en prop del port de Gandia, però com ell havia escoltat que li havien promès a aquells que no tinguin les mans tacades de sang que no hi haurien represàlies, es va quedar. Es va quedar i això li va costar pues, morir en un paredó de Paterna. No? I això va ser el trist destí que tenien molts dels que es pensaven que no hi hauria una repressió tan brutal, torna a insistir, com hi va haver. Sí. Però això no és, no naix en cap sentit revengista, no? Això naix en un sentit estrictament acadèmic, històric, i per a com bé ha dit l'Adi, que les generacions que tenim ara sàpiguen que el port de Gandia en aquest cas va ser una peça fonamental, també clau, en la història d'un conflicte bèl·lic en el que entre germans pues, es van haver de matar. Sí. No, i a més, estem parlant d'un port, l'Adi, que era un punt estratègic per, com a activitat comercial. Efectivament, el port de Gandia era una concessió britànica, era propietat britànica i malgrat això el port va estar bombardejat al llarg de tota la guerra, tant per l'aviació italiana com per l'aviació alemana, per la Legió Còndor. Molt coneixem sobre les fotografies que són molt interessants de l'aviació italiana, però tenim ahir un punt fos sobre l'aviació alemana que bombardejava la famosa Pava, eren hidroavions que bombardejaven i tenien una tècnica molt... molt acurada, és a dir, per exemple, el que feien era parar els motors i planejaven fins que arribaven al seu objectiu. Per què planejaven i paraven els motors? Perquè les defenses, les poques defenses antiaèries que hi havia no es tingueren previstos ni controlats i poguessin bombardejar perfectament. I aleshores són els que més amb més efectivitat destruïren i enfonsaren els vaixells que hi havia en el port de Gandia. Mentre que els italians que bombardejaven a una altura de 4.000-5.000 metres, la seva efectivitat era relativament deficient, encara que degut a aquest constant bombardeig sí que pogueren destrossar pues, estinglados, carreteres, ponts, etc. Ara en parlaré perquè molts... Hi ha una exposició que s'inaugura demà a les 6:30, mitja hora abans d'aquesta conferència inaugural a càrrec de Paul Preston. Ara passa demà a exposició que reflecteixen imatges, i n'hi ha moltes imatges que són inèdites. Ara en parlarem, però anem primer, perquè estem parlant d'aquesta vessant acadèmica, i què millor que verdaders professionals, coneixedors, que participen. Són unes jornades molt ambicioses pel que fa a les conferències que tindran lloc en aquestes següents jornades, no? És tot un luxe, per exemple, començar en Paul Preston. És un luxe començar en Paul Preston, que crec que és un hispanista dels més refutats i dels que més han estudiat el conflicte, i bueno, no fa falta citar les seves obres, les dues Espanyes del 36, etcètera, etcètera, però és que també jo crec que el que continua també és interessant, no? Antonio Calzado, que parlarà del conflicte a nivell local, que és un entès i que ho demostra un llibre que no té desperdici i que jo recomano a tots els gandians i gandianes que el tinguin i que el llisquen perquè si volen assabentar-se del conflicte està molt documentat. Parlem de Revolució i Guerra Gandia, 1936-39. Efectivament, així és. Però és que també tenim a Matías Alonso, que és un coneixedor de tot allò que té a veure amb les fosses, no només la de Paterna, i es podrà parlar d'on estan soterrats molts dels protagonistes d'aquest conflicte bèl·lic. També tindrem a Ximo Bosch, que és un jutge mediàtic, perquè des de la seva vessant de portaveu de Jutges per a la Democràcia de la Comunitat Valenciana sol acudir a tertúlies televisives com La Sexta en el programa Más Vale Tarde, i tancarem amb un altre convidat de luxe, perquè si dels estrangers podem parlar de Paul Preston, quan parlem d'historiadors del conflicte a nivell nacional, Àngel Viñas és una autèntica autoritat que té també un fum de llibres i és un gran historiador, a part de que ha sigut diplomàtic, i que jo crec que és un luxe per a tancar les jornades també. Clar, la pregunta és, Eladi, com s'aconsegueix com a comissari de les jornades tindre el cercle ben tancat amb aquestes primeres espases, per dir-ho d'alguna manera? Com s'aconsegueix? Al llarg de molts anys i de moltes investigacions i de tocar moltes portes, d'insistir, i la veritat és que jo no és que m'ha costat molt, perquè el contacte amb Paul Preston i Àngel Viñas el tenim i haurem pogut dur a moltes més persones. El que passa és que no, ni hi havia temps ni tampoc teníem aquesta possibilitat material d'allargar-ho en mesos per a fer unes jornades molt més llargues. Jo crec que la gent que ve és gent molt interessant,
molt assabentada del tema i crec que poden donar una visió tan local com internacional del tema del port de Gandia i de la ciutat de Gandia, que no oblidem que va ser l'últim port, però també va ser l'última ciutat ocupada pels franquistes. Jo sempre m'agrada dir públicament que em sap molt de mal quan veig articles, llisc articles avui dia novedosos que s'han publicat fa un any, mig any, que quan es parla de nacionales. A mi, de veres, m'enfurisma moltíssim quan es parla de nacionales, perquè nacionales, en teoria, eren tots, els republicans i els altres. El que passa, m'agrada dir insurgents, rebels o franquistes. Són, Gandia va ser l'últim poble i l'últim port en mans de la República. Comença demà, dia 3, i tot això finalitza el 30 de març i no el 30 perquè havia d'acabar un dia. És un dia clau. Exactament. El 30 de març embarquen els últims refugiats del port de Gandia, Casado i Esseus, en el Galatea. Després estarien unes hores fora del port, es trasladarien després al vaixell Hospital Maine i després desembarcarien en Marsella. Poquets es van poder quedar en França i la resta va poder en tren, va arribar a Londres l'endemà. I tenim una fotografia de Casado i Esseus arribant a Londres. Casado va tindre després molts problemes perquè la gent republicana l'acusava d'haver, i efectivament, d'haver venut la República a Franco en unes promeses falses que després no es compliren. Moltes mentides en aquesta època. Moltes mentides, molta geopolítica. Nosaltres creguem, i no ha estat demostrat, el professor Vinyes possiblement ens dona molta llum, que serveis secrets britànics intervingueren en aquesta fase final de l'acabament de la guerra. Perquè no és normal que Casado, en unes promeses falses de Franco, donara aquest colp contra el govern legítim del doctor Negrín i efectivament acabara la guerra en unes setmanes. No? Perquè la guerra, la República encara tenia forces per haver augmentat molt més i no sabem, això ja és història ficció, si haurem arribat a la Segona Guerra Mundial o no haurem arribat a la Segona Guerra Mundial. Anem a l'exposició. Dèiem, s'inaugura demà a les 6:30 a l'edifici del CRAI, en les instal·lacions universitàries d'ací, de la platja de Gandia. Una exposició per a parlar dels últims mesos de la Guerra Civil, imatges del resultat, un repàs dels bombardejos, i n'hi ha fotografies inèdites, en aquest cas. Sí, n'hi ha fotografies de diferents arxius que hem pogut, des de l'Arxiu National Archives en el Public Record Office de Londres, n'hi ha de Roma, n'hi ha de Madrid, n'hi ha de Segovia, n'hi ha de Ávila, n'hi ha de Villa Viciosa de Don, és a dir, de tots els arxius que hem pogut consultar i que hem tret fotografies del tema. I la veritat, n'hi ha algunes que ja coneguem, però n'hi ha altres que són inèdites i jo crec que podran donar a entendre el que va passar aquests mesos en Gandia. Però no fotos només, no? Perquè també tenim, per exemple, la portada del sumari del juí de Marcel·lí Pérez, per exemple. Sí. O el de Fernando Pérez. Estem oblidant-nos de la repressió posterior, perquè l'exposició és els últims mesos de guerra també i la repressió posterior. Tenim la portada del sumari de Marcel·lí Pérez i també la sentència del metge Fernando Pérez. És a dir, que és molt trist i possiblement el jutge Ximo Bosch ens podrà donar llum sobre el tema, no? És a dir, és kafkià veure com els militars, els consells de guerra sumaríssims condenaven a la gent per adhesió a la rebel·lió, quan els que s'havien rebel·lat eren els franquistes, eren els militars, no la gent republicana que s'havia quedat així. És escriure la política segons s'interessa. No escriure-la, és condenar. O viure-la. Condenar i matar i assassinar per motius completament il·legals. Efectivament. Mira, jo recordo, i perdona que talla, parlava esta setmana, en el grau, evidentment, hi ha una gran expectació davant de les jornades, i parlava amb una persona que també tenia en casa la memòria oral de son pare. Son pare va anar al juí a València, al juí de Marcel·lí, i son pare solia dir, i això m'ho contava la filla, que a Marcel·lí l'havien afusellat per idees avançades. O sigui, no van trobar... que haguera, no, perquè ell va salvar a les monges i a la Batzola, no? I dia que l'havien afusellat per idees avançades. Fixa't tu, la gent... Per idees avançades. Sí, això es parlava en petit comitè, la família. Parlant de... perquè també parlem de molta documentació, en la roda de premsa es va fer referència a esos judicis sumaríssims, que també l'ha dit, tu sempre recordes aquesta part d'aquesta documentació que caldria recuperar, digitalitzar, perquè no es perderà. El mateix Nahuel González, en la roda de premsa, quan es va presentar, va dir que els que estaven en Madrid ja estaven treballant-se, estaven digitalitzant-se, però tu sempre recordes que hi ha més encara.
molta més documentació. Hi ha molta més documentació, no només en aquests arxius, en altres arxius. Jo, per exemple, en Londres he trobat quantitat de documentació del que era mànager del Port de Gandia, Mr. Affle, Edwin Affle, que va ser empresonat per les forces franquistes i falangistes a Gandia l'any 42, en una excusa falsa, és a dir, que tenia propaganda subversiva, i això va causar un incident diplomàtic entre el govern de Franco, del general Franco, i el govern de Churchill. Una cosa que tot el món desconeix, una cosa que està molt ben documentada, tant en Londres com així en Espanya. Jo puc consultar els arxius del Regne de València i d'altres arxius on està tota aquesta documentació. Què és el que passa? Que fa falta pues, que per part de les autoritats públiques pues, creguin en la història i els historiadors ens dediquem a escriure-la. Totes aquestes conferències que estem parlant, que arrenquen demà a les 7 amb Paul Preston, són entrada gratuïta? Completament gratuïta. Perquè la gent sàpiga, sí. Prenga nota i no es perda ninguna d'aquestes classes magistrals, podríem dir, no? Sí, que són sí. Classes magistrals. En el campus de Gandia, totes elles. Campus de Gandia i que s'han fet pues, gràcies. Jo a Miguel Ángel li tinc que donar les gràcies, que va ser ell l'impulsor de podem dir, d'aquestes jornades, perquè si no vera su per ell, pues, possiblement no ho haurem pogut fer. Bueno, jo vull dir que l'avi és una persona que és una autèntica autoritat, no? Perquè sí. Quan busques alguna informació sobre el desenvolupament del conflicte bèl·lic en la Comunitat Valenciana, sempre hi ha algú que fa referència a treballs que ha fet l'ADI. Per tant, jo crec que vam encertar en buscar l'ADI com a comissari de l'exposició, i jo des d'ací convide a la gent del Grau especialment, però a tota la gent interessada en este tema, que és molta, gent jove inclusiu, sí. a que acudisca a les jornades, que no van a decebre-los en quant a l'interès. A més, seria un delicte desaprofitar aquesta oportunitat sí, per escoltar a estos experts en este assumpte. Posem el punt i final. Moltíssimes gràcies, l'Adi i Miguel Ángel, per acompanyar-nos, per a recordar que demà arranca tot, finalitza el 30 de març i per enmig un fons d'activitats i sobretot aquesta exposició fantàstica per a veure les imatges d'aquest moment tan fosc de la nostra història que tenim al Port de Gandia, l'últim port de la República, com a escenari en aquestes jornades Memorial Mari Carmen Pérez, que no se'ns oblide. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I a disfrutar de les jornades. Ja saben, 5è jornades, Memòria Democràtica, Memorial Mari Carmen Pérez. A partir de demà, a les 6:30 s'inaugura l'exposició a l'edifici del CRAI del campus de Gandia i a les 7 arranca aquesta conferència inaugural a càrrec de Paul Preston. I a partir d'ahí, a familiaritzar-nos i a conèixer la realitat d'aquest moment de la nostra història. Per nostra part, no res més. Ens deixem ara amb aquest microespai dedicat cada setmana dilluns a parlar d'informació al voltant de la cursa de la dona que tindrà lloc el 29 de març, si no em falla la memòria, i recorden que anem a estar en directe a Centre de Safor en aquesta cursa de la dona. Així és que ens deixem amb el microespai de la cursa de la dona. Parlem de la pròxima edició de la cursa de la dona i anem a començar parlant dels entrenaments. I clar, això vol dir que hem d'estar acompanyats per Miguel Ángel García, que és l'entrenador personal i l'encarregat dels entrenaments, veritat? Sí, ja fa... Esta serà el quart any que estem fent els entrenaments gratuïts per a preparar la cursa de la dona i continuem com sempre. Enguany portem ja un mes, 4 o 5 entrenaments. Venim de fer l'últim a Benirredrà i, com sempre, Benirredrà un èxit, un centenar de persones, de dones o més. Una meravella, molt contents, com sempre. Sí. I el pròxim és el Dia de la Dona, coincidís el dia 8. Exacte, el pròxim diumenge serà en el parc al costat de la Guàrdia Civil, que és on sol ser normalment, coincidís en el Dia de la Dona i, de fet, el Departament d'Igualtat de l'Ajuntament de Gandia donarà un... Pensa que va ser una gorra, un regal a tots els participants en commemoració del Dia de la Dona. La veritat és que tots els entrenaments n'hi ha algo especial, perquè el següent dia 15, diumenge, serà, i serem del Prado i visitarem les falles que estiguen en pla
plantar, perquè serà dia de plantar de falles. El següent serà ja l'últim entrenament i repartirem també regals per a les que hagin fet 6 o més entrenaments. L'entrenament faller també tindrem recepció en alcaldia. Han fet un entrenament de la fàbrica de Vicky Foods, el patrocinador de la cursa, també en regals de Vicky Foods. O sigui que, bueno, estem menetjant-nos, entrem entrenant, estem fent convoy, estem passant tot de meravella. Això no va dir, perquè la gent, les dones van a l'entrenament per a posar-se a punt, però també a passar-s'ho bé. Sí, és fonamental passar-s'ho bé. Els entrenaments són per a tots, sempre m'agrada dir-ho, és superimportant que totes tinguin clar que és per a tots els nivells, que poden vindre totes. Clar, això fa que els entrenaments a lo millor no siga, el entrenament no és l'específic que necessita cada una d'elles, però sí que és una guia genèrica per a que totes puguin treure una ferramenta per a entrenar. Clar, la herramienta, lo més important dels entrenaments és el convoy que es fa, que 100 dones entrenant juntes tots els diumenges de matí, pues està seguint com sempre super satisfactori. I de fet, jo cada any m'agrada més, cada any més disfrute més, i enguany inclús hem anat a Oliva, estan fent entrenaments a tavernes, que el de tavernes no l'ha fet jo, però se fan entrenaments a Oliva, entrenaments a tavernes, vull dir, s'està fent una seguida d'entrenaments molt interessant. Això entrenaments, estem parlant de la cursa de la dona, però no s'ha fet encara la presentació oficial i serà després demà, el dimecres, dia 4, en la Casa de Cultura de Gandia. Així és, jo sóc l'entrenador, no em correspon a mi parlar del dia de la presentació, que és el dia de la posada de llarg, no? de la cursa, però bueno, és un dia important perquè a partir d'ahí sí que és oficial el punt d'eixida de la cursa i aprofitaré per a convidar a la gent a que estiga pendent de la presentació i sobretot per a instar a les inscripcions. O sigui, n'hi ha moltes raons, i a lo millor així entre una miqueta en polèmica, però vull fer-ho. N'hi ha moltes raons per a fer la cursa de la dona i podria ser l'euro solidari, que la gent pot dir és molt, és poquet, dona igual, 5.000 dones. Un euro, perdona, 5.000 euros en guany, que se podria, o 5.000 o 6.000 o 7.000 euros. Però és que no és l'euro solidari. La cursa de la dona és una eina de moltes que fan falta per ajudar per una igualtat en l'esport més que necessària. Més que necessària. I la igualtat en l'esport és molt important perquè l'esport sol ser el capdavant de lo que després es traduís a la societat. Sí. Moltes vegades l'esport mos ha ensenyat que algo passa per una primera vegada en l'esport i després es traduís a la societat. I jo tinc un somni que fa temps que estic parlant que m'agradaria participar en una carrera on el número de dones i d'homens serà el mateix, no un 70 de homes, 30 de dones. Entonces, el dia de la cursa de la dona, el 100% serà dones. Seran 5.000, 6.000, 7.000 dones corregents pels carrers de Gandia i és, com dic, el dia que les dones diran, nosaltres també corregents i correguem. I m'agradaria, pues, que, imagina't, que d'ací uns anys la mitja de Gandia o el 10K nocturn de Gandia fora un número equivalent d'homes i de dones. I la cursa de la dona és una ferramenta i un pas previ a aquesta il·lusió que jo tinc. La veritat és que va per bon camí. Jo són 13 edicions i de ben segur que s'ha complit. De moment, si n'hi ha alguna que no s'ha escrit, pot escriure's, ha d'escriure's per a participar és idea 29 de març i nosaltres estarem en el després demà la presentació, és a les 8 de la vesprada a la Casa de Cultura per a gravar allí els millors moments, a replegar declaracions i a l'endemà serà el contingut del magazín del dijous. Però inscripcions, important, en la cursa de la dona. És superimportant. És que és una festa. O sea, jo, per què una carrera només per a dones i els homes? Que, pues els homes, anem a vore-les. Els homes anem a vore-les, anem a aplaudir o anem a participar d'una festa, festa de l'esport. O sea, és que per a mi, clar, jo ho miro des del meu prisma, però esport, dia festiu, una carrera, with me, és la carrera més multitudinària de Gandia. O sea, n'hi ha que pensar que és l'event esportiu més multitudinari que es fa a Gandia, a la Safor, no sé, millor a la província, no sé, però des de luego a Gandia o a la Safor és més el multitudinari. Els homes què? Pues els homes anem a participar mirant i aplaudint i, bueno, jo faré l'escalfament, estic fent els entrenaments, vull dir, a participar d'alguna manera tots el dia de la cursa. Les dones, teniu que escriure's ja, per favor. Perfecte. Miguel Ángel, moltes gràcies. No, i a seguir entrenant a les participants de la cursa de la dona. Bueno, les espero totes el pròxim diumenge al parc al costat de la Guàrdia Civil. És el dia de la dona i n'hi haurà detall extra per a totes, o sigui que allí estarem a continuar preparant la cursa de la dona. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies. I nosaltres seguirem parlant de la cursa de la dona, si entres a fort.